Segons diuen, l'home ve del peix i bàsicament aquest llibre el que vol explicar és de quina manera es comporten els homes, entenent que els homes són la humanitat en general. Bàsicament l'objectiu és intentar explicar a un peix que vol ser home per què hauria o no hauria de ser un home. Formalment, el llibre són narracions molt breus, microcontes, bàsicament. Alguns d'ells de només dues frases, alguns altres de 15 línies. I tenen el fil conductor, bàsicament, manifesta clarament a través dels títols de cada un d'aquests contes, que tots fan referència a la paraula home. Els contes intenten aprofundir en la conducta humana. És un recorregut que va des del naixement fins a la mort. Bàsicament m'inspiren les històries i intento trobar la manera d'explicar-les amb les menys paraules possibles, d'una forma àgil i entretinguda. Si jo fos peix, bàsicament no voldria ser home, voldria ser peix i nadar lliure pel fons del mar. Bé, espero que llegiu i desitjo que us agradi força. En qualsevol cas, ja m'ho direu.